Doncs jo sóc detestable. Ai, al mar de zones moltes n'hi ha. 4 i 11, ai, la mar de bé. Estrellada! Anem, Nemo! No, tu et quedes aquí. Pelàgic, mesopelàgic, avís el pelàgic. Les altres són fondes i mai no les veuré. Vaja, on és la meva classe avui? Ah, sou aquí! A punt, exploradors! Ai, és el saber que us ensenyo molt líric. L'explorador va pel mar i és empíric. Ja te'n pots anar, pare. Ei, tu qui ets? Sóc en Nemo. Molt bé, doncs, tots els nous exploradors han de respondre una pregunta. D'acord. Digues, a quina casa vius tu, Nemo? En una nemonana. Una menoma amb Tranquil, tranquil, no t'hi facis mal. Benvinguts, exploradors! Pensi que en Nemo té una aleta petita. Li costa una mica nedar. Deixi'l descansar cada 10-15 Pare, minuts. ara te n'has d'anar ja. No pateixi, no ens separarem per res. Molt bé, classe. Les òrbites cap endavant i, sobretot, no ens interessen les vostres opinions oesofagials. Això va per tu, Jimmy. Oh, si vols aprendre... Adéu, Nemo. Estudiar més el Adéu, fill. les estrelles. Vigila. Ei, ho has fet molt bé per ser el primer dia. Home, algun dia els has d'afluixar la corda, no? Jo m'ho vaig passar fatal quan el meu gran va anar a l'abisme. Han d'aprendre a anar sols pel... L'abisme! Se'n van a l'abisme! Però què, com? Sou bojos? Per què no els fregim ja? I els servim amb patates? Però, Marty, calma't. I com vols que em calmi, cavallot? Cavallot? Per ser un pallasso no és gens divertit. Llàstima. Oh, i és ple d'espècies, espècies, espècies. Moltes espècies que viuen aquí. Corífers, antozous, hidrozoos, sifosos, cetacis, crustacis i tots viuen amb mi. Gastròpodes, artròpodes i umules, cefalòpodes, mussos, capatxines, molts peixos i el delfí. Vinga, canteu! Oh! Ara estem a peix, però el cap no té pescat. Flap, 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 flap. Vinga, només les noies ara. Oh, algues hi ha sota el mar que vam menjar. Ja hi som, l'abisme. Molt bé, exploreu, però no us allunyeu gaire. Un cianobacteri estromatolític, veniu! Tot un ecosistema dins d'una partícula infinitesimal.